dia, benvolguts, benvolgudes alumnes de l'Escola d'Allà, de l'Escola d'Arts d'Allà de Barcelona. Tercera emissió de les classes a Marta Serse, dedicades a Aristòtil, aquest importantíssim autor que va ser, com ja he explicat, deixeble de Plató, preceptor d'Alexandre el Gran i autor d'una obra d'immensa influència a la història de la filosofia, a la història del pensament occidental. En aquesta tercera sessió ens centrarem a l'ètica aristotèlica. I comencem ja sense més introduccions. L'ètica d'Aristòtil la podem centralitzar en dos conceptes, el concepte de felicitat i el concepte de virtut. L'ètica és l'estudi dels valors, l'estudi d'aquells pesos, per això he posat aquesta imatge d'una antiga bàscula, aquells pesos que ens permeten jutjar les accions humanes, els criteris, per dir-ho d'una manera més tècnica, que ens permeten decidir si una acció humana és d'una manera o d'una altra, ens permeten jutjar l'acció dels éssers humans. L'ètica, per tant, és la investigació sobre els valors entesos d'aquesta manera, com a criteris per a jutjar l'acció. Des del punt de vista d'Aristòtil, els valors són sempre valors socials. No hi ha una possibilitat de tenir valors que siguin exclusivament individuals, que no tinguin alguna vinculació amb la societat a la qual pertany un determinat individu. Tot valor, per Aristòtil, és un valor social. Això vol dir, en primer lloc, que els valors no són creacions individuals, no són produccions d'una persona aïllada, sinó que són creacions col·lectives, són productes socials, i per una altra banda, que els valors són socials vol dir que els valors tenen sentit amb la mesura en què reverteixen, es connecten amb la vida social, amb el conjunt social, incideixen, impacten d'alguna manera sobre la vida social. Hi ha, per tant, una vinculació molt estreta entre l'ètica i la política. El que tenim aquí és una imatge del Clerotherion, i el Clerotherion és una màquina que van desenvolupar els ciutadans d'Atenes per escollir per sorteig els càrrecs polítics. Recordeu que a Atenes els càrrecs polítics, la major part dels càrrecs polítics eren decidits per sorteig i aquesta és una andròmina que es feia servir per realitzar aquest procés de sorteig. No explicaré el funcionament perquè no es tracta d'entrar en detalls tècnics sobre el funcionament de la democràcia. L'única qüestió és que he posat aquesta imatge aquí per fer referència a la política, perquè l'ètica i la política, des del punt de vista d'Aristòtil, no són separables. Qualsevol valor ètic, que és un valor individual, que és el valor que ens permet com a persones fer judicis respecte de les accions dels altres i respecte del funcionament de la societat, qualsevol valor ètic és al mateix temps, des del punt de vista aristotèlic, un valor social i polític, un valor que té validesa per la col·lectivitat. Per tant, l'ètica i la política són dos aspectes d'una mateixa situació, d'un mateix concepte, i per Aristòtil, de la mateixa manera que l'ésser humà, per la seva naturalesa, és ètic, per la seva naturalesa té valors que el porten a fer judicis sobre les accions dels altres éssers humans, per Aristòtil no es pot viure al marge de l'ètica i de la mateixa manera, dirà Aristòtil, l'ésser humà no pot viure al marge de la política, no pot viure l'ésser humà aïllat.
l'ésser aïllat, diu Aristòtil, o és menys que un ésser humà i és una bèstia, és un animal, o bé és més que un ésser humà i llavors és un déu. Però si en parlem de l'ésser humà sempre és un ésser social. I com a ésser social és un ésser ètic. La idea d'Aristòtil sobre l'ètica la trobem exposada en dos treballs. L'ètica a Nicòmac és potser dels dos treballs d'Aristòtil el més destacat. L'ètica a Nicòmac és un llibre que Aristòtil escriu adreçat al seu fill, a Nicòmac, donant-li consells sobre com ha de viure per viure de la millor manera. I el punt de partida d'Aristòtil és que l'objectiu de l'acció humana, allò cap a on tots estem orientats, és la felicitat. Tots els éssers humans busquem la felicitat, tots els éssers humans estem orientats cap a la felicitat i considerem la felicitat allò més valuós, allò que en definitiva dona sentit a les nostres preocupacions, als nostres esforços. Aquest punt de vista, que diu que allò més valuós del comportament humà és la felicitat, en filosofia aquest punt de vista es coneix com eudeumonisme. Eudeumonisme. Eudeumonia és la paraula grega que significa felicitat i l'eudeumonisme és aquest punt de vista que diu que el valor suprem cap a on està orientada tota l'activitat humana és la felicitat. I la felicitat com la podem aconseguir? Perquè és fàcil dir que tots busquem la felicitat, que tots cerquem la felicitat, però què és llavors la felicitat? Per Aristòtil, la felicitat es troba amb l'exercici d'allò que ens fa ser humans, amb aquella activitat que és pròpiament una activitat humana. I aquesta activitat pròpiament humana, exclusivament humana, és la capacitat de pensament, l'exercici del pensament. L'ésser humà, pensa Aristòtil, arribarà a la plena felicitat en el moment en què realitzi, en què posi en marxa i desenvolupi al màxim la seva característica distintiva, que és la capacitat de pensar. Aquest és un argument molt discutible que en la història de la filosofia es coneix com a argument de la funció. La funció exclusivament humana és el pensament, la felicitat és l'objectiu de l'acció humana, la felicitat, per tant, està íntimament vinculada a l'exercici del pensament. Argument de la funció. I ja dic que és un argument que després va estar molt discutit al llarg dels segles de història del pensament. Tenim llavors la possibilitat, per última vegada en aquestes sessions, de reprendre aquest diàleg entre Aristòtil i Plató. Per Plató, efectivament, la felicitat és també alguna cosa inseparable del coneixement. Per Plató, la felicitat està vinculada a la contemplació de la idea absoluta de bé. El presoner que s'allibera de les cadenes que el tenen lligat a l'interior de la cova i que és capaç de sortir a la realitat de veritat, finalment contempla la idea de bé i se n'adona que la idea de bé és la causa de tota la realitat. I la felicitat consisteix en aquesta visió intel·lectual, en aquesta comprensió de la idea de bé i de la idea de justícia. Aristòtil també dirà que la felicitat és inseparable del coneixement. Ara hi ha importants matisos amb el punt de vista d'Aristòtil, de manera que si en el fons hi ha una coincidència important
amb el sentit de que els dos autors diuen que la felicitat i el coneixement són inseparables, el punt de vista d'Aristòtil és un punt de vista, tornem a dir-ho, un punt de vista més de peus a terra. Per Aristòtil no es tracta, quan parla de coneixement, no es tracta d'aquesta contemplació mística de les idees que després ens farà viure d'una manera justa. Quan Aristòtil parla del coneixement, parla de fer ciència. I, per tant, la vida feliç és la vida dedicada a la recerca científica. I per un altre cantó, Aristòtil, com Plató, vincula la felicitat al coneixement, però no trobem a Aristòtil aquell ascetisme, aquell impuls de caràcter religiós i místic característic del platonisme. Per Aristòtil, el cos no és la presó de l'ànima. Ja hem parlat de com cos i ànima estan íntimament vinculats amb el pensament d'Aristòtil i, per tant, la felicitat efectivament és orientar-se cap al coneixement, però el benestar del cos també és important. Aquesta matització tan significativa que introdueix Aristòtil ens porta a la distinció que farà Aristòtil entre virtuts morals i virtuts intel·lectuals. Virtuts morals i virtuts intel·lectuals. I ens interessa especialment, per acabar de parlar de l'ètica aristotèlica, enfocar-nos en les virtuts morals que tenen més a veure amb l'ésser humà concret, amb l'ésser humà que no és només pensament, sinó que és també un cos que fa coses en el món. Parlem llavors de la virtut moral i com Aristòtil entén la virtut. A l'ètica a Nicòmac, que és l'obra que estic comentant, s'analitza la relació del caràcter, de la manera de ser de cada persona, amb la felicitat i la relació de la intel·ligència amb la felicitat. Aquí ens interessa la primera qüestió, la qüestió del caràcter, de la manera de ser, que és això més proper a la vida quotidiana, això més proper a la realitat que som una ànima i un cos inseparablement units. La virtut del caràcter, la virtut moral, el tenir un caràcter virtuós, ho entén Aristòtil com a excel·lència, com la realització més perfecta d'una qualitat. Ser virtuós és fer les coses de la millor manera possible. És la forma en què encara fem servir la paraula virtut quan diem que una persona és un virtuós del violí i el que estem dient aleshores és que aquesta persona és capaç d'executar la interpretació d'una obra musical al violí de la millor manera possible, o quan diem que una persona és un virtuós de la pilota, per referir-nos a un jugador de futbol, per referir-nos a Messi, per exemple, i el que estem dient és que és capaç de controlar i de manegar la pilota de la millor manera possible, que és excel·lent en aquella activitat. Per tant, la virtut moral és excel·lència, és fer una determinada activitat de la millor manera possible. I des del punt de vista d'Aristòtil, aquí tenim la primera plana d'una edició en llatí i en grec de l'Ètica a Nicòmac. Des del punt de vista d'Aristòtil, la virtut moral és un hàbit, és conseqüència d'un hàbit. És una cosa que es pot educar, és una cosa que s'adquireix quan ens acostumem a fer les coses d'una determinada manera. Quan ens habituem, quan ens acostumem. I llavors la virtut és una manera de ser humà que nosaltres ens creem com a conseqüència de l'educació, com a conseqüència de l'autodisciplina, ens habituem a fer les coses de manera excel·lent, de manera virtuosa. Ser virtuós, moralment parlant, no és fer una acció un dia concret,
de la millor manera possible, sinó actuar de manera constant d'aquesta manera excel·lent. Aquí tenim el text de l'Ètica Nicòmac amb una edició moderna, en grec, amb les corresponents anotacions per aclarir el text. Ètica Nicòmac, aquest treball que Aristòtil va escriure com a un conjunt de consells per al seu fill Nicòmac. I llavors, què és la virtut? I al contrari de la virtut, el vici. Aquesta manera de ser que aconseguim quan ens habituem a fer les coses d'una determinada forma. El que diu Aristòtil és que els impulsos, els sentiments, les passions tendeixen cap a l'excés. La persona colèrica és aquella persona que tendeix a cridar, a enfadar-se fàcilment per qualsevol cosa. L'avar, que també seria una persona viciosa, és aquell que està massa vinculat als diners, que els reté excessivament, com aquest personatge Barnes, com aquest personatge del Simpson. Un exemple d'avarícia en el nostre món, la figura de l'avarícia. Els nostres impulsos, si no fem res, tendeixen al vici. Les nostres passions, els nostres sentiments, tendeixen a l'excés. A l'excés tant per dalt com per baix, a l'excés i al defecte, a la manca de i a sobrepassar el límit. I tan viciós és, diu Aristòtil, aquell que s'enfada per no res, aquell que contínuament està enfadat, que la seva manera de ser és cridar, enfadar-se, dir de tot a tothom per qualsevol cosa. Tan viciós és aquesta persona, aquesta manera de ser, com aquell que mai s'enfada per res, que deixa passar-ho tot, que és feble, que és tímid, que és una persona apocada, que és incapaç de reaccionar encara que passi el que passi. No? En un cas tenim un excés i en un altre cas tenim un defecte. I els dos casos són comportaments no desitjables, són comportaments viciosos. La virtut és, dirà Aristòtil, el terme mitjà. El terme mitjà entre dos excessos. A la raó, i per tant el tema de la virtut moral, del caràcter, no està desconnectat de la virtut intel·lectual, del coneixement. A la raó li correspon assenyalar quin és aquest punt mitjà entre dos excessos. La virtut, si parlem del comportament a una batalla, la virtut no és ser un covard i sortir corrents quan les coses venen mal dades, ni tampoc és virtuós el soldat que és temerari, que s'arrisca innecessàriament. La virtut en el camp de batalla és el valor, i el valor és no tenir por, això seria un defecte, no tenir por seria ser temerari, ni deixar-se emportar per la por, això seria un altre defecte, ser un covard. El valor és saber dominar la pròpia por en aquesta situació extrema que és un camp de batalla. De la mateixa manera, la temprança, que és la imatge que tenim aquí, la temprança amb una representació del Renaixement italià, la temprança és el terme mitjà entre l'abstinència, entre no abusar en absolut, zero, de qualsevol cosa, l'abstinència total i absoluta, i la disbauxa, l'extrem contrari, el deixar-se emportar per tot tipus de tendències vinculades als plaers corporals, malgrat que aquests plaers acabin potser convertint-se en un problema per la salut. La temprança és... Jo he escollit aquesta imatge per aquest element de control amb aquesta figura. En algun moment, en alguna classe, alguna persona, quan preguntava sobre
la temprança a Plató, la moderació a Plató em va dir no, la moderació jo l'entenc com a control. I és la manera en què aquest pintor del Renaixement va representar la temprança, aquesta figura que està controlant perfectament com l'aigua passa de la gerra cap a aquest recipient. La temprança és un terme mig entre l'abstinència i la disbauxa. El valor és el terme mig entre la covardia i la temeritat. En general, per Aristòtil, la virtut moral, la virtut del caràcter, és sempre aquest terme mitjà, aquest punt intermig entre dos extrems. Acabem amb aquesta diapositiva, que resumeix algunes de les coses que acabo d'explicar de la virtut entesa com a terme mitjà entre l'excés i el defecte. Com he dit, respecte dels plaers, la temprança seria aquest punt intermig, aquest terme mitjà entre la disbauxa, l'excés en els plaers, i l'abstinència, el renunciar completament als plaers. De la mateixa manera, respecte del perill, respecte de la situació de batalla que estava comentant, el valor seria el terme mitjà entre la temeritat, el no ser conscient del perill, i la covardia, el deixar-se dominar absolutament per la por i sortir corrents per defugir del perill. I respecte dels béns materials, el terme mitjà és la generositat. I la generositat seria el punt intermig entre l'avarícia, entre la persona que està excessivament vinculada als béns materials, i la persona pròdiga, la persona a la qual els béns materials no li importen res i que és absolutament despreocupada respecte dels béns materials. I així, d'aquesta manera, parlant de la generositat, de la valentia, de la temprança, de la virtut com a terme mitjà, acabem aquestes classes a Marta Serse dedicades a Aristòtil. I ja sabeu, amics, això és tot per avui. Ens veiem. A reveure. And that's all, folks.